És cert que en aquest moment hi ha moltes més sancions de no portar la mascareta, perquè en aquest moment sí que la prioritat és tot el tema de la Covid. Per tant, en aquest moment ens consten que hi ha unes 120 sancions fins la setmana passada, unes 120 sancions per no portar mascareta. Sobre les defecacions, en aquest moment no tinc el número exacte, però són moltes menys, perquè és cert que la prioritat eren mascaretes i tot el tema relacionat amb la Covid i la poli... Bueno, en aquest moment no estava en la seva primera prioritat, per tant, segur que n'hi ha moltes menys,